Bon dia, des de la UPC. I gràcies Universitat Rovira i Virgili per la vostra activitat pràctica, ioga kundalini, de tranquil·litat i pau interior. Continuem des de la UPC amb les activitats de la segona setmana saludable interuniversitària de Catalunya. Abans de tot, deixeu-me que em presenti. Sí, ja ho sé, sóc un robot, la Tibi, i pertanyo a l'Institut de Robòtica i Informàtica Industrial, CSIC, UPC. A la resta d'universitats, ha estat un home el que us ha presentat les activitats. Alumnes de periodisme, humanitats, medicina, tots i totes defineixen molt bé què i com és la seva universitat. Per això, a la UPC, soc jo, Tibi, qui té l'honor de presentar-vos l'activitat que us volem oferir. Una xerrada sobre tècniques de gestió del temps per al benestar emocional. Els robots ens programen acuradament per ser resolutius, per ser precisos, planificats, operatius i incansables. Però els humans, nois o noies, han d'aprendre a programar-se, a planificar-se, per no descontrolar-se en l'ús del seu temps i no arribar a estadis d'angoixa i d'estrès que no els deixa estar bé amb si mateixos i amb el seu entorn. Jo tinc els laboratoris i els centres d'investigació al meu abast i a vosaltres, noies i nois de la UPC, us proposen aquest taller de tècniques de gestió del temps per al benestar emocional per anar programant-vos i perfeccionant-vos. Amb mi m'acompanya l'en Joan Moreno, soc director de l'ATSAP, Escola Tècnica Superior d'Arquitectura de Barcelona. I Sílvia Martínez, psicòloga, que impartirà el taller que tindrà com a objectiu donar eines per tal d'abordar amb èxit l'organització i planificació del vostre temps, elements claus per l'èxit en la vida estudiantil i de la vida personal d'oci i descans, per poder estar i trobar-se emocionalment bé. Us llanceu a reprogramar-vos. Bon dia, benvinguts a l'Escola d'Arquitectura de Barcelona. Des de l'Escola d'Arquitectura de Barcelona donem prioritat al benestar emocional de tots els col·lectius que formen part de la nostra comunitat, estudiantat, professorat i personal d'administració i serveis. I és per això que treballem en dues vies. Per una banda, donar al professorat les eines suficients com per poder planificar amb eficàcia les seves assignatures. Per una altra banda, donem eines, també instruments, als estudiants perquè puguin també gestionar el seu temps i donar-los suport en el seu benestar emocional. M'acompanya la Sílvia Martínez, que és psicòloga experta en gestió del temps, que coneix l'escola, que ha participat en el meetup de benestar emocional durant aquestes setmanes i que ens farà una sessió sobre gestió del temps per a l'estudiantat. Gràcies, bon dia. Hola, bon dia. Per començar, m'agradaria donar la benvinguda a 3 estudiants de la UPC que ens acompanyaran avui en aquesta xerrada. Per una banda, tenim a la Berta Hernández. Bon dia, Berta. Per l'altra banda, tenim a la Berta Vidal. Bon dia. Hola. I finalment tenim a la Maria Costa, que també ens acompanyarà en aquesta xerradeta. Hola, bon dia. Bon dia. Molt bé. Doncs, si us sembla, comencem a presentar-vos una miqueta què és el que farem avui. A mi m'agradaria començar aquesta xerrada comentant per què l'hem titulat Tècniques de gestió del temps per al benestar emocional. Avui en dia tots tenim o patim en major o menor mesura una cosa que es diu estrès. L'estrès és un fenomen emocional complex que implica o ens fa pensar que no tenim prou recursos o recursos suficients per fer front a una demanda que ens ve en un moment donat. Per exemple, pot ser una entrega de feines, exàmens, etc. L'estrès en realitat és una cosa que és necessària per poder aconseguir l'èxit, perquè fa que nosaltres posem la nostra màquina de funcionar a 100% o a 120%. El que passa és que quan es dona d'una forma sostinguda en el temps, pot arribar a ser perjudicial per la salut. Un dels elements que ens pot ajudar a combatre l'estrès és una bona gestió del temps. En aquesta xerrada el que us vull oferir són uns conceptes claus
perquè, per una banda, us ajudin a parar i pensar una mica sobre la vostra pròpia gestió del temps, com funcioneu vosaltres respecte a com us organitzeu, etc. És a dir, que hi ha un punt de reflexió personal. I, per altra, us oferiré alguns ítems que us ajudaran a decidir com organitzar-vos, sigui quin sigui el mètode o l'eina que utilitzeu, perquè n'hi ha molts, ja ho veurem al llarg de la xerrada, que hi ha infinitat i que al final cada una ha de triar el que li sembli bé. Així, el que farem és parlar, per una banda, de conceptes respecte al temps que ens situïn una mica, d'objectius i processos, de com prioritzar i de com programar perquè ens puguin sortir millor les coses. I, sobretot, també cap al final, què ens fa perdre el temps, que també és un element important a l'hora de fer tècniques de gestió del temps. Ok? Doncs, si us sembla, comencem a veure una mica tota aquesta informació. Posem les diapositives. Vale. Podem veure una miqueta més gran? Perfecte. Bé, aquí tenim per començar una frase d'Eduard Punset, que ja no està amb nosaltres, no? Que ens diu que avui en dia sabem que el temps és un conjunt de components que el cervell intenta agrupar d'una determinada forma en funció de les nostres necessitats. Bàsicament, el que us vull dir amb això és que el temps és un concepte molt subjectiu i, per tant, depèn molt de com el percep cada persona. Dos coses que són importants. Quan parlem de temps, de què estem parlant? Per una banda, estem parlant del cronos. El cronos és el temps que marca el rellotge. Quan parlem d'organització, de tècniques de gestió del temps, de productivitat, estem fent referència bàsicament al cronos, el que dicta el rellotge. L'altre concepte del temps és el kairos. El kairos és aquest temps percebut, temps de qualitat que es pot dir, que és, per exemple, quan estem fent un cafè amb els amics, que el temps ens passa molt ràpid, o quan estem fent una cosa que se'ns fa molt pesada, que diem que el temps ens passa molt lent, això seria el kairos. Quan nosaltres parlem de tècniques de gestió del temps, estem parlant del cronos, del temps de rellotge. Un parell de coses interessants sobre el temps és que té bastantes paradoxes. Què vol dir paradoxes? Vol dir que a vegades, per exemple, en aquest cas, pensem que el temps no és suficient, però en realitat nosaltres, mentre estem, tenim tot el temps del món. Per tant, el que hem de decidir sempre és com i en què l'utilitzem. No podem detenir el temps, però sí decidir en què l'utilitzem. En gestió del temps hi ha alguns principis bàsics que ens poden ajudar després quan estiguem programant. Per exemple, us he posat aquí alguns dels més interessants. Un és el de la llei de Parkinson. Què ens diu la llei de Parkinson? Ens diu que tot treball es dilata indefinidament fins a ocupar tot el temps disponible per a la seva completa realització. Això què vol dir? Sobretot, quan estem planificant, el que ens diu és que quan més temps li donem a una tasca, més temps es ocuparà. Això és una de les paradoxes. Sembla que al donar-li temps ha d'anar millor, però resulta que al final, si li dediquem molt de temps, això se'ns acaba allargant. Uns altres principis que a mi m'agraden bastant a l'hora de tenir en compte, a l'hora de planificar, són les lleis de Murphy. Les lleis de Murphy són molt importants perquè ens ajudaran a tenir en compte imprevistos, etc. Per exemple, una primera llei de Murphy és que res és tan senzill com sembla al principi. Que tot ens porta sempre més temps del que es pensava en un principi i que si alguna cosa pot anar malament, anirà malament. Un altre concepte a tenir en compte. Què fem quan tenim moltes coses a fer i poc temps? Doncs quan tenim moltes coses a fer i tenim poc temps, el que normalment fem és treballar més hores i més de pressa. I què ens passa quan treballem més hores i més de pressa? Doncs que fem errades, acumulem cansament, som menys efectius. Per això, quan estiguem parlant de coses a tenir en compte a l'hora de planificar, veurem que és molt important planificar temps de descans, planificar temps per poder fer coses que ens recarreguin energia, com fer esport, etc. Aquesta és normalment la solució que acostumem a utilitzar. I quan estem estudiant, que tenim moltes entregues, molts exàmens, el que acostumem a fer és inclús arribar a no dormir, que ja veureu que això és
l'enemigo número 1 d'una correcta gestió del temps. Vale? Uns altres conceptes que ens poden ajudar a l'hora d'organitzar-nos bé, de conèixer-nos respecte al temps. Vale? Moltes vegades sentim parlar d'un concepte que és eficiència i eficàcia, però en realitat poques vegades sabem ben bé què volen dir. Aleshores, quan estem parlant de persones eficients, estem parlant de persones que fan bé el que fan. Ho fan en poc temps o amb el menor temps possible, i que això està bé, però això no ens garantitza resultats. Una persona eficaç és la que fa el que cal fer. Això és important perquè ara, quan seguim avançant, veurem que una de les claus és decidir entre el que és important, el que és urgent. Llavors, si volem ser persones eficaces, és a dir, que fem allò que cal fer, ja, ara ho seguim avançant. Aleshores, un altre concepte important són els hàbits. Els hàbits que tenim, i això és molt personal, ens determinen, ens faciliten o ens dificulten aprofitar millor el temps. Aleshores, quan parlem d'hàbit, estem parlant que és qualsevol conducta o conjunt de conductes que ens repeteixen en el temps de forma sistemàtica. Els hàbits són bons en el sentit que ens ajuden a automatitzar conductes, que ens ajuden a estalviar energia per fer coses. Però hi ha alguns que no ens ajuden a la gestió del temps. Ara ho veurem. Per exemple, què és un hàbit? Un hàbit és quan jo començo a treballar, engego l'ordinador i el primer que faig és anar-me'n a fer un cafè. De per se, això no és un hàbit ni bo ni dolent, però és una cosa que fem sense pensar. Quan estem planificant coses per treballar, etc., moltes coses de les que fem les fem automatitzades sense pensar. El que jo us estic proposant i us proposarem aquesta xerrada bàsicament és que fem un stop per poder conèixer-nos una mica i veure quines coses no ens estan ajudant en el nostre dia a dia a millorar la nostra productivitat o la nostra gestió del temps. Aquí tenim alguns exemples d'hàbits que no són del tot adequats. Per exemple, deixar per més tard les coses, això és el que es diu procrastinar. Fer sempre tasques més curtes, triar les més fàcils sistemàticament, inclinar-nos per fer les més agradables, fer en primer lloc les més conegudes, fer sempre el que és urgent. Aquest és un concepte bastant clau que en parlarem de seguida. Triar el que ens sembla més interessant, fer primer el que diu el profe. Hi ha professors que són molt demandants a l'hora d'exigir tasques o exàmens, etc. I llavors ens fan que ens posem per davant d'uns altres o d'altres prioritats. Ho entendrem una miqueta més endavant, no? O coses que ens diuen els altres companys, no? Heu de pensar que la major part de les coses que ens fan perdre el temps són inconscients, les fem de forma involuntària. Què influeix? Quan parlem de gestió del temps, hem de tenir en compte que influeixen dos aspectes. Per una banda, l'actitud personal, qui som nosaltres respecte a la gestió del temps, que ara ho parlarem, però per altra banda també influeix l'entorn acadèmic. És a dir, quan estem parlant d'actitud personal, de què estem parlant? Doncs de l'educació que tenim cada un, de la nostra manera de fer, de si som més tranquils o més nerviosos, de si som més de fer les coses a primer ràpid o lent, de planificar-ho molt de temps o deixar-ho per última hora, si som persones endreçades o desendreçades, tot això ens influeix, però també ens influeix en quin context estem. Per exemple, com és la facultat en la que estem. És una facultat que té molt nivell d'exigència a nivell de moltes feines, molts exàmens, etc. És una facultat que és més, o una universitat que és més tranquil·la. La cultura de la universitat envers el temps també és important. Hi ha algunes universitats on està molt ben vist que la gent tingui temps com és el cas ara, per fer esport, per vigilar el seu benestar emocional. En altres, el que es demana és estar treballant encara que no dormis, posar això com si fos una cosa molt positiva del tarannà. Els espais físics també
també condicionen, si tenim un espai que ens permeti treballar a gust i de forma àmplia, o si no tenim espais acondicionats. Un altre tema que ens pot influir i que no té a veure amb el nostre tarannà personal és si hem de fer moltes feines en grup, en equip, perquè una de les coses que són importants a la gestió del temps és la comunicació. No ens dona temps en aquesta xerrada d'abordar aquest aspecte que és primordial amb la gestió del temps, que és com ens comuniquem amb els altres, si sabem demanar, etc. Però, per exemple, quan fem moltes feines en grup, això són elements a tenir en compte. Vale? Per què ressalto que amb la gestió del temps és important tant l'actitud personal com l'entorn? Perquè moltes vegades tenim tendència, sobretot quan tenim molt d'estrès, a culpabilitzar-nos de que som nosaltres que no sabem, que som nosaltres que no fem, i és cert que sempre hi ha camp de millora per organitzar-nos millor i per fer les coses millor, però a vegades a l'entorn en el que estem, el context en el que ens movem, l'organització en la que estem treballant o estudiant, ens condiciona moltíssim. Vale? Llavors, això també és important tenir en compte perquè quan tenim estrès, un altre element que pot aparèixer és l'ansietat. No són ben bé la mateixa cosa. L'ansietat seria més la por al que vindrà, la por a equivocar-nos, la por que passi alguna cosa dolent. Vale? Aleshores, ens ajuda una mica també pensar que no tot recau sobre les nostres espatlles i que també hi ha coses que a nivell d'organització es poden fer per millorar el nostre benestar i per ajudar a millorar la gestió del temps. Okay? Com que us estic dient que la gestió del temps té a veure molt amb com és cada un de nosaltres, jo us convido a reflexionar en aquests moments d'una forma intuïtiva, com per fer un primer apunt de com soc jo respecte al temps, amb coses tan senzilles com jo soc una persona que faig les coses d'una forma lenta o soc ràpida fent les coses, per exemple. No? Soc una persona que subestimo el temps que em porten les tasques o que sempre calculo temps de més. Soc de les que m'agrada planificar molt de temps o soc de les que m'agrada fer-ho en últim moment. En realitat, no hi ha una cosa que sigui correcta o incorrecta. Tot depèn de com funcionem nosaltres. Hi ha gent que prefereix tenir-ho tot molt planificat des de molt de temps perquè si no té la sensació que no podrà, però recordeu-vos la primera llei que hem dit, no? Que quan més temps li donem, més temps ens ocupa una tasca. Vale? I en canvi gent que és de deixar-ho tot per l'últim moment, però l'adrenalina que genera fa que ho tinguin tot a temps. Per tant, diguem-ne que no hi ha una bona manera de ser, sinó que l'important aquí és conèixer-nos i saber jo de quina manera funciono millor o pitjor. Vale? Ara entrem en el que són els ítems claus per mi per tenir una bona gestió del temps. Després ja veurem que hi ha moltes eines i moltes tècniques per poder planificar-nos, però el que realment ens donarà la base de l'èxit o de no estar tan estressats són els conceptes que ara en parlarem. El primer seria el de la definició d'objectius. No? Com deia Schopenhauer, no hi ha ningú ben favorable per a qui no sap cap a quin port es dirigeix. Què vol dir això? Que és impossible planificar bé la feina si no sabem quins objectius tenim, què volem aconseguir. D'acord? Aleshores, el primer que jo us proposaria és definir els objectius i posar-los per escrit. Què estem intentant aconseguir? Per què dic per escrit? Perquè a vegades, quan tenim coses al cap del que volem fer o del que volem aconseguir, en el cap és tot com una nebulosa. En canvi, quan ho posem per escrit, se'ns fa més manifest si allò és assolible o no. Ara ho veurem. Com han de ser els objectius? Els objectius, perquè funcionin, han de ser el que se'n diu SMART. És a dir, han de ser específics, mesurables, assolibles, realistes i, sobretot, molt important, han de ser concretats en el temps. Per exemple, un objectiu que es posa sovint quan estem parlant he de gestionar bé el meu temps, he de fer coses i tal, encara que sembli una tonteria, doncs és, per exemple, vull fer esport. No? És un objectiu
que tot i que sembli que no té a veure amb la nostra productivitat, sí que és important, perquè quan més saludables estiguem, millor estiguem, més eficaços serem. Llavors, si jo plantejo un objectiu de vull fer esport, vosaltres diríeu que vull fer esport és un objectiu SMART? Doncs, en principi no. Què seria posar aquest objectiu de vull fer esport en un format més SMART? Doncs, per exemple, si jo dic vull anar al gimnàs a fer natació, per exemple, a la piscina, 2 cops per setmana, inclús puc definir, no? Doncs els dilluns i els dijous. I començaré a l'abril. Aquesta manera de definir l'objectiu, aquesta manera fa que sigui més fàcil que realment el puguem portar a terme, perquè el vull fer esport és una cosa absolutament inconcreta. Us estic posant un exemple bastant senzillet, per això ho podeu extrapolar a altres objectius que us plantegeu a nivell de feina, no? De tasques que heu d'entregar, de coses més relacionades amb exàmens, però em serveix perfecte per posar aquest exemple del que és un objectiu SMART, no? Moltes vegades ens oblidem de definir bé les coses. Aleshores, anar al gimnàs, a fer piscina és prou específic, no? Dir que aniré 2 cops per setmana, dijous i dilluns, per exemple, és una cosa que jo realment puc mesurar, puc saber si ho estic aconseguint o no. És assolible i realista? Doncs en principi sembla que sí. Si jo digués vull fer esport, per exemple, visc a Barcelona, i el meu plantejament és vull anar a esquiar 2 cops per setmana a la Vall d'Aran, no sé si això és un objectiu massa assolible o massa realista, no? I per mi, una de les claus importants a l'hora de definir objectius és sobretot que estiguin concretats en el temps, que és una cosa que ens oblidem sempre, quan, en quin moment jo això ho poso en marxa. D'acord? Per tant, un dels primers punts per fer una correcta gestió del temps és definir objectius i que siguin SMART. Una altra manera, un altre concepte important, perquè a vegades definim objectius i ens oblidem d'una cosa que és el procés, és a dir, com arribo jo a assolir aquest objectiu, no? En el cas del gimnàs és relativament fàcil, però us posaré un altre exemple. Un exercici que pot ser interessant a l'hora de veure quins passos he de fer per assolir un objectiu és imaginar un objectiu assolit. Per exemple, imagineu que heu d'entregar una làmina o un projecte. Llavors, es tracta imaginar-vos que esteu a classe el dia que toca, imaginar exactament com seria, no? Entregant-li aquesta tasca al professor o a la professora de torn. Aleshores, es tracta de començar a fer passos enrere, no? I veure què he hagut de fer jo per arribar fins aquí. Per exemple, potser jo ara dic una tonteria, després en el torn de paraules, de preguntes, sí que ara em corregiu, no? Però, per exemple, si he d'entregar una làmina, li estic donant al professor, segurament abans he hagut de dibuixar-la, si és en paper, no? He hagut de dibuixar-la. I abans segurament m'he hagut de posar a pensar com seria. Però abans segurament també he hagut d'anar a buscar el material que necessitava. Abans segurament he hagut de llegir-me els requisits i fer una llista amb tot allò que necessitava comprar. I segurament abans el primer que he tingut que fer és agafar una agenda i posar a l'agenda quin dia començo a comprar i quin dia començo li dedico temps per pensar com serà aquest dibuix o aquesta làmina que he de presentar. Per tant, al final, el que veiem és que sempre qualsevol procés comença per posar-li data i temps en el calendari. Però en altres coses més, que puguin ser com més gruixudes, fer aquest exercici d'anar passos enrere us pot ajudar a definir passos, com a pista. Altres conceptes, per mi també com prioritaris, a part de definir objectius, veure com ha de ser aquest procés, per mi la mare dels ous seria definir entre el que és important i el que és urgent. Ara, en les pròximes diapos us explicaré una mica què hem de fer amb això. Quan estem parlant d'important, de què estem parlant? Estem parlant de tot allò que té relació amb la consecució d'objectius.
Vale? I quan estem parlant d'urgent, estem parlant d'una activitat que ha de tenir lloc de seguida i que de vegades ni cal fer-la ni encara menys cal que la fem nosaltres. Moltes vegades el que és urgent ens treu temps per fer el que és important i resulta que ja veureu, ara quan entrem una mica més en detall, que la majoria de vegades l'urgent no té res a veure amb la nostra consecució d'objectius. I el problema és que normalment ens estem movent en aquest paradigma de la urgència. Aleshores, aquí us poso alguns exemples bastant genèrics de coses urgents, importants, etc. Això que veieu aquí és la matriu d'Eisenhower que s'utilitza des de sempre en temes de gestió del temps per decidir què he de fer i què no he de fer, d'acord? A l'hora de planificar o quan he de triar, si tinc moltes coses que damunt la taula, no sempre arribem a tot. A vegades hem de decidir que, de fet, una correcta gestió del temps implica sempre decidir i prioritzar. Llavors, aquí podeu veure en aquesta matriu que hi ha 4 quadrants. Llavors, en el primer quadrant veiem les coses que són importants i que són urgents. Què pot ser una cosa important urgent? Alguna crisi perquè, jo què sé, de cop i volta m'he donat compte que havia de fer no sé què que no ho he fet, que és important fer-ho i no ho he fet, projectes amb data de venciment, exàmens, reunions, per exemple, d'equip, de grup que necessito per acabar un treball. Després tenim en el segon quadrant coses que són importants i no urgents. Què entraria aquí? Tot el que té a veure amb la planificació, la preparació, la creació de relacions. Què vol dir creació de relacions? Com he dit abans, quan en gestió del temps moltes vegades ens hem de comunicar amb altres perquè hem de fer treballs en equip, etc. Llavors, aquí, en una cosa que és important però que no és urgent, és anar, per exemple, coneixent a la gent de l'equip, anar comunicant-se per veure de quina manera ens organitzem. Després tenim el quadrant número 3, que ens indica les coses que no són importants però que són urgents. I atenció, perquè aquí apareixen coses que suposo que anireu veient com a familiars, que són les interrupcions que podem tenir en un moment donat. Si estem estudiant i ve algú i ens diu no sé què, les trucades, o avui en dia més que trucades, els whatsapps, la consulta a xarxes socials, alguna activitat d'oci que puguem fer, que l'hem de fer ja. I després tenim el quadrant número 4, que ens indica coses que no són importants i que no són urgents, que són coses que ens fan perdre el temps. A vegades ens quedem encantats sense saber ben bé què i no hem fet res, o ens posem a veure una sèrie quan potser hauríem d'estar fent no sé què. O anem a fer un cafè, que tampoc és que sigui per ser dolent fer un cafè, perquè a vegades ens ajuda, però quan estem fent cafès o quedant o fent altres coses constantment i no atenent al que hem planificat, això es converteix en una gran font de pèrdua de temps, ara ho veurem. Llavors, si seguim amb la matriu d'Eisenhower, aquí tindríeu en el primer, a la part esquerra, les coses que són importants i urgents s'han de fer ja, si hem de prioritzar. Les coses que són importants però no urgents hem de decidir quan s'ha de fer. Això és allò que podem planificar, que podem posar en el nostre cronograma o en la nostra llista de coses a fer. Les coses que no són importants però que són urgents, el que jo diria és que el dia que ens sobri temps o que no sàpiga què fer, aleshores la puc fer. I les coses que no són importants i que no són urgents, directament ens hem d'oblidar. Tot això, repeteixo, quan estem parlant d'èpoques en què es torna molt important tenir una bona planificació, una bona gestió del temps. Quan estem amb més temps fem el que volem i no passa res. En el quadrant aquest de la dreta, què veiem? Veiem que també com per tenir una mica d'autoconeixement i saber on ens estem movent normalment. Si sempre o la majoria de vegades ens movem en el que és important i urgent, és quan estem estressats, quan estem cremats. Aleshores, si tenim la sensació que constantment estem estressats i cremats, ves que no estiguem sempre fent coses importants i urgents.
Quan aconseguim, que això és l'ideal, ja sé que és com molt complicat, és difícil, no? Però quan aconseguim, i que de fet el fet de poder planificar i parar-se a pensar ens ha d'ajudar a estar el màxim de temps possible en el quadrant d'important i no urgent, perquè això és el que ens dona visió, perspectiva, equilibri, control, aquí estem bé, no? Quan estem en el no important i urgent, tenim aquesta sensació que estem fora de control, aquest sentiment de victimització, és que no puc, és que mai em dona temps de res, que això és un desastre. Vale? És un enfocament molt a curt termini. Ara, quan una miqueta més endavant veiem quin és el marge de temps o quins són els tempos apropiats per planificar, veurem que el de curt termini no seria el que més ens ajudaria. No? I, òbviament, si estem, que jo crec que amb estudiants universitaris això ja no es dona gaire, no? Però si estem en el quadrant 4, que és no important i no urgent, majoritàriament estem parlant d'irresponsabilitat, no? I que moltes vegades depenem dels altres perquè les coses ens surtin bé. Aquí, des de luego, no ens en sortiríem gaire. Vale? Per tant, com per anar resumint això, si ens movem en el paradigma del que és important, estarem en un estat d'ànim confiat, estarem satisfets, estarem al dia, més tranquils, no? I és el que ens porta cap a l'eficàcia. Si ens movem sempre cap a l'urgent, és a dir, que ens deixem portar per lo que és ja, necessito ja, doncs és quan estem esgotats, estressats, insatisfets. Bàsicament, l'estrès no només ve per l'urgència, però sí, sempre ens estem movent a l'urgència. Què farà que nosaltres puguem determinar si estem en l'important o l'urgent? Tenir molt clar els objectius, tenir molt clar què és el que volem aconseguir. Vale? Com diuen el Covey i la Costa, que són dos autors que tinc aquí posats, són dos clàssics de la gestió del temps, no? I com a reflexió, el Covey ens diu que el problema no radica en la urgència en si, sinó que quan la urgència és el factor dominant a la nostra vida, la importància perd valor i considerem primer sempre el que és urgent, amb tot el que això comporta, no? Per altra banda, el José María Costa ens diu que l'excel·lència requereix dedicar 4 cops menys temps al que és urgent i poder dedicar 4 vegades més temps al que només és important. O sigui, veieu que l'objectiu és com complicadet, però és fàcil, més fàcil d'assolir si tenim objectius clars. Una altra manera més senzilla, però que no deixa de ser també la matriu d'Eisenhower, però bueno, si us és més fàcil de fer, és fer, clar, implica també parar-nos a pensar. Ja veieu que jo tota l'estona estic dient que una bona gestió del temps té a veure amb que jo em pari a pensar i vegi com funciono, vegi com m'organitzo. Aleshores, per saber si jo dedico temps a coses que no hauria, si crec que no avanço, un altre mètode més casolà, però que també funciona, és durant una setmana fer una llista de tasques on s'han d'incloure totes, encara que ens semblin absurdes o que no tenen res a veure amb la feina. Si estem estudiant per exàmens o planificant per fer feines. I aleshores assignem uns colors. Jo he posat aquests, però podeu posar els que més us agradin. No? Per exemple, verd, doncs tasques necessàries per assolir l'objectiu. Groc, tasques que no són fonamentals, però que ens poden ajudar a assolir l'objectiu. El vermell, coses de la vida que no es poden eliminar, però que s'han de fer. Per exemple, allò que us deia, no? Dormir, menjar, anar a comprar, rentar la roba, tot depèn, no? Amb qui estem vivint, si vivim sols, etc. No? Gris, tota la resta, tot el que no sabem on catalogar dintre d'aquestes 3 primeres línies. No? Aleshores, quan tenim això fet, que clar, ens implica una setmana d'observació, aquí ja podem decidir què fer. No? I aleshores, tot el que és verd i groc s'ha de fer tot. El vermell es pot delegar o demanar ajuda si hem d'anar a comprar menjar. Home, el dormir no es pot delegar, hem de dormir nosaltres. Però tota l'altra sèrie de tasques que són quotidianes en la nostra vida, anar a comprar, etc., en un moment de punta de feina, perquè això estem parlant, quan tenim molta punta de feina, tenim aquesta sensació que no tenim temps, que no arribem, doncs hi ha coses del nostre dia a dia que podem demanar ajuda o que podem deixar de fer. No dormir i no menjar. Això s'ha de fer sí o sí. El que estigui en la franja gris, doncs no ho fem. No passa res si les deixem de fer. Ara entrem en una altra part, és a dir, ja tenim definit quines coses són importants,
quines poden entrar dintre l'urgent, tenim uns objectius que ens ajuden a decidir cap a on hem d'anar i com hem d'anar. Aleshores, hem d'entrar a la planificació. Si planifiquem, tenim control. Si tenim control, és més fàcil fer les coses. Aleshores, dos conceptes interessants. Un és, què és planificar? Planificar és decidir què fer. I programar és decidir quan s'ha de fer i amb quins mitjans, quins recursos necessitem. Llavors, quina és la paradoxa? Ja veieu que en gestió del temps està ple de paradoxes, no? I què és una paradoxa? Doncs el que fem normalment, que és contradictori amb tot el que hauríem de fer. Aleshores, la paradoxa del planificar és que normalment no planifiquem perquè no tenim temps i no tenim temps perquè no planifiquem. Llavors, un altre cop, si jo us he de dir quina és la clau, quin és el punt exitós d'una bona gestió del temps, parar a pensar, parar a observar-me, parar a veure com funciono i parar a decidir què faig, com ho faig i què necessito per fer-ho. Perquè a vegades anem com a salto de mata i això és el que no ens fa funcionar bé. Quan estem parlant de planificar, el que us deia abans, quan estàvem parlant de l'urgència que ens fa anar com a visió molt curta, tenim com tres visions. Una és la visió propera, la perspectiva diària, que és el que ens fa funcionem així quan tenim urgències, quan ens movem una mica segons el que va saliendo. Després hi ha una visió de gran angular, que és la que ens dona la perspectiva a llarg termini. Ara us poso un exemple clar, i que és la que realment ens ajudarà a establir quin és el procés que necessitem, quant de temps necessitem. I després hi ha una perspectiva, que és la normal, que és la perspectiva setmanal, que és la que ens fa funcionar bé. Llavors, a l'hora de planificar, què hem de tenir en compte? Que hauríem de tenir com dos camps de planificació. Un seria, per exemple, en els estudis, una bona planificació és la semestral, la que ens farà veure quantes entregues tenim, que normalment a principi de trimestre o de semestre ja sabem normalment quants lliuraments hem de fer de les coses grosses, quins exàmens tenim i quan els tenim. Llavors, ens cal fer una planificació a 3 mesos vista, 4 mesos vista, que ens permeti situar-nos en quins seran els moments de més pic de feina que ens ajudaran després a posar esforços i a posar recursos. Però després hem de tenir un segon nivell de planificació, que és la planificació setmanal. La planificació setmanal és positiva perquè ens dona d'una forma natural un lapse complet a la nostra vida. Hi ha dies de descans i hi ha dies hàbils, tot i que quan tenim molta feina no tenim dies de descans, però sí que hem de buscar moments. És suficientment a prop per ser important, perquè ho tinguem ja, i ens dona de tota manera suficient perspectiva. I aquest últim punt diu que ens dona, és un bon paràmetre perquè moltes coses de la nostra vida es regeixen per timings setmanals a la facultat, etc. Per tant, quan planifiquem, no hi ha una fórmula correcta és a dir, jo no us diré aquí, no, hem de fer-ho amb un mes vista o amb tal, depèn de la persona, però sí que s'han de tenir com dues visions. Una és més àmplia, semestral, i una altra setmanal, la que ens pot ajudar a saber què hem de fer cada dia. Mètodes de planificació, eines. Quan parlem d'eines de gestió del temps, antigament, quan es feia un programa de gestió del temps, què es feia? Bàsicament es venia una agenda que ens explicava com apuntar millor les coses, etc. Avui en dia, si busquem pel senyor Google apps, per exemple, per planificar, per una correcta gestió del temps o per planificar la gestió del temps, ens surten més de 94.000 resultats. Què vol dir això? Doncs que, en realitat, hi ha molts sistemes. Quin és el millor? Doncs depèn de cada persona. Penseu que plataformes com el Zoom ja ofereixen eines de productivitat, hi ha programes com l'Evernote, etc. Si busqueu apps, trobareu el típic de les 10 mejores herramientas para planificarte el tiempo. I allà veureu de què va cada una i quina s'adapta millor a les vostres necessitats. Hi ha el Focus Me, les llistes del To-Do, perquè hi ha qui s'organitza millor fent llistes, hi ha qui necessita tenir un programa de projectes informatitzat, l'Outlook també ens dona eines. És a dir,
Per mi, una bona gestió del temps no té tant a veure amb quina eina estem utilitzant, perquè de fet ens la podem inventar, sinó amb tenir molt clar quins objectius volem, quines coses són prioritàries i quines coses són urgents, i a partir d'aquí com m'organitzo jo el temps en funció de com és la meva personalitat respecte al temps. Si jo soc una persona d'últim moment, si soc una persona que necessito molt de temps, m'explico? Aleshores, l'últim concepte que jo us porto per anar acabant, ja veieu que són com tips, ja sé que és molt genèric, però en mitja hora perquè pugueu tenir una miqueta, mitja hora de temps per poder-vos explicar com fer una bona gestió del temps és ajustadet, no? Però un altre concepte important són el que anomenem lladres del temps. Abans, al principi, dèiem que tenim tot el temps del món i que l'única cosa és que hem de decidir en què fem, en què l'utilitzem. Aleshores, apareix aquí un concepte que a mi m'agrada molt, que és de Ian Cooper, que és els lladres del temps. I quan estem parlant de lladres del temps, a què ens estem referint? Doncs mira, els més típics són interrupcions, com mòbil, a les xarxes socials, avui en dia l'Insta, el WhatsApp, etc. Si em dieu com ho fem per evitar-lo, tornem una altra vegada, em sap greu no tenir la fórmula màgica, però és que depèn de cada persona. És a dir, si jo tinc una planificació de coses que he de fer durant el dia i tinc el temps pautat, doncs no sé, de 9 a 12 dedicaré temps a aquest projecte, de 11 a no sé què. Si jo estic tota l'estona parant per mirar el mòbil, per mirar el WhatsApp, per mirar no sé què, òbviament la meva productivitat no serà la mateixa. Què he de fer? Doncs depèn de cada persona. Hi ha persones que ho tenen molt fàcil perquè deixen el mòbil fora i s'acabó. Hi ha persones que tenen més enganxe, que això és un tema que cada un s'ha de mirar i ha de veure què està passant aquí, no? I que li resulta com molt impossible deixar d'estar mirant el mòbil tota l'estona. Per tant, depèn del grau que nosaltres tinguem de dependència amb el mòbil, haurem de fer unes coses o haurem de fer unes altres. Això donaria per una altra xerrada, no? Què fem amb les interrupcions del mòbil, les xarxes socials, etc. Un altre gran lladre del temps, ja per anar acabant, no? És el saber dir no. En general, a la majoria de persones ens costa molt dir no, no? I què vol dir això? Que nosaltres hem pogut planificar una cosa i algú ve i ens demana no sé què i som incapaços de dir no, li diem que sí i llavors se'ns destorota tota la nostra planificació, no? Per què, així ràpidament, per què diem sí en comptes de no? Doncs, per exemple, perquè la persona que ens ho demana és un profe i no volem quedar malament, o un col·lega, o el nostre cap, i pensem que si diem que no, s'enfadaran amb nosaltres, o jo què sé, o ens miraran amb mala cara, o que ja no voldran saber res de nosaltres. Això és el desig de complaure i la culpa. A vegades no sabem com dir no, ho diríem, però no sabem molt com dir no. Hi ha moltes maneres de dir no, això també donaria per una altra xerrada, no? Com posar límits, com dir que no. Veieu que la gestió del temps no només es tracta d'eines per planificar, sinó que té molts conceptes associats que són importants per a la nostra vida, no? Una altra cosa que passa sovint és que ens fa por perdre oportunitats i que, per tant, no diem no perquè ens fa cosa que és que si dic que no, després això potser ja no em torna a sortir o ja no em tornen a trucar o ja no em tornen a oferir aquesta possibilitat, etc. Més lladres del temps. Doncs mira, un que sembla bastant tonto però que ens fa perdre moltíssim temps és l'ordre, no? Tenir l'escriptori, la taula, els arxius de l'ordinador endreçats. Un altre lladre del temps que a mi m'agrada explicar perquè a vegades no caiem, no? Quan anem molt ràpids, per exemple, prenent apunts o en una reunió apuntant, volem anar tan ràpids que apuntem molt així corrents i no sé si us ha passat alguna vegada, a mi m'ha passat sovint, tot i que intento no fer-ho, no? Que després quan he anat a mirar les meves notes resulta que no entenia ni la meva pròpia lletra, no? I això no és cap tonteria, ens fa perdre molt el temps. Per tant, a vegades allò de ve despacio que tengo prisa val més la pena respirar a poc perquè he de ser conscient de que segons com jo prengui apunts, segons com jo prengui notes d'una reunió, després això em facilitarà la feina posterior o no. Si féssim aquí un petit debat sobre lladres del temps en sortirien molts més, però aquí us he posat com els més bàsics. Per anar acabant, unes reflexions finals. El que compta, en definitiva, no és el de pressa que anem, sinó on arribem. És a dir, el que compta al final és
què vull aconseguir jo? Vale? Per si us serveix, al final a un el jutgen pel que ha aconseguit, no per les coses que no ha fet. És a dir, que com que jo us estic dient que per fer una bona gestió del temps a vegades hem de prioritzar i deixar de coses de banda, doncs les coses que deixem de banda ningú sabrà. És a dir, al final el que ens valoraran és què hem aconseguit. Okay? I una frase que a mi m'agrada, no? És que acceptar que mai no tindràs tot fet, viure en un estat d'ansietat permanent per fer tot el que necessito fer és com caminar cap a l'horitzó i descobrir que mai estarem a prop d'ell. És a dir, no hi ha cap mètode que faci que quan hi ha sobrecàrrega de feina, quan el que tenim damunt la taula és més del que nosaltres som capaços d'abastar, no hi ha cap mètode que ens faci aconseguir-ho. El que hem de fer és prioritzar i decidir què fem i què no fem. I així és una manera sana i que ens garanteix un major benestar emocional. Com diu el Babatunde Olatunji, i és una frase que a mi sempre m'agrada utilitzar quan parlem de gestió del temps, és l'ahir és història, el demà és un misteri i l'avui és un regal i per això li diem present. No? Doncs moltes gràcies per haver estat escoltant aquesta mitja horeta i si us sembla bé passem ara a fer una miqueta un torn de preguntes, comentaris per poder veure què us ha despertat això, si teniu coses que vulgueu comentar, preguntar, ara és el moment. No? Bé, a mi m'agradaria saber en quant de temps hauríem de començar a planificar les coses. Mira, com us he dit abans, no hi ha una fórmula exacta, no? Depèn de cada un. Aleshores, què va bé pensar o tenir en compte a l'hora de planificar? Doncs que cada un de vosaltres observeu, per exemple, en el teu cas, tu quan esteu a la universitat sou uns experts ja en estudis, és a dir, que vosaltres ja heu fet un gran recorregut i, per tant, ja sabeu si sou bons planificant, és a dir, si sou bons calculant el temps que us porten les coses o no, si sou, el que us deia abans, no? Si sou de calcular de temps de menys o de més. Aleshores, tenint damunt de la taula quan he d'entregar les coses i quantes coses, a partir d'aquí i de les meves característiques personals jo puc anar decidint. Hi ha eines informatitzades que et permeten apuntar les hores, però això ho pots fer amb un paper també. Una cosa que no he dit és sempre s'ha de tenir a la vista qualsevol planificació que fem. No? Aleshores, jo he de saber més o menys quant de temps m'ocupa això. Vosaltres ja ho sabeu, perquè si no, no estaríeu a la universitat. És a dir, ja teniu unes qualitats, en realitat ja sabeu molt de gestionar el temps. Vale? Llavors, el que sí que és bo és parar-se a veure, per exemple, amb això que us deia, no? Una visió semestral, quan comenceu el trimestre, veure, apuntar en un calendari o a l'ordinador, això cada un, depèn de lo digitals o analògics que sigueu, no? Pues veure de quant de temps disposo i quantes coses he de fer i a partir d'aquí, segons cada una de les vostres característiques, decidir. La veritat és que no existeix una fórmula. Vale? Hi ha gent que em ve i em diu sempre Sílvia, és que jo soc de l'últim moment. I dic, però ets de l'últim moment, però te'n vas en sortint. Sí, jo vaig fent, no? Aleshores, hi ha gent que en poc temps, a l'últim moment se'n surt. Ara, aquesta persona ha de saber quan és l'últim moment per ell. Potser és una setmana abans, 3 dies abans. També depèn de... Amb vosaltres mateixos pot canviar. És a dir, que hi ha coses que necessiteu més temps per planificar i coses que podeu fer més a l'últim moment. Vale? El que jo us vull transmetre és no hi ha fórmules màgiques. Em sap greu, però és així. Vale? Però sí que hi ha programes que us poden ajudar a que determineu. Doncs això li dedico 3 hores, vosaltres més o menys sabeu. En recordeu de les lleis de Murphy. Sempre pot fallar alguna cosa, sempre pot sortir un imprevist. Per tant, quan planifiqueu, sigui el temps que sigui, poseu hores per imprevistos, per coses que puguin sortir malament, ok? Més val que sobri temps que no que falti. No sé si això us serveix una mica, però seria com el tip. Ja veieu que és tot bastant de sentit comú, és que a vegades amb gestió del temps pensem que hem de tenir aquí, no sé, el programa X, però en realitat és bastant sentido comú i tenir clar què necessitem fer. Vale, jo, quan comencen a coincidir diverses entregues al mateix dia, per dedicar el temps que necessita cada una, com ens ho podríem muntar, més o menys? Vale, aquí ve la dificultat, no? I és quan jo poso objectius de què vull assolir,
pot ser que si jo planifico amb temps vegi que més o menys si faig tot el que he planificat, perquè això és una altra cosa és el que planifico i després m'hi poso o no m'hi poso, això és així. Però si pot passar que jo tingui moltes entregues en aquella setmana i que tot i havent planificat, jo parto de que ho hem fet tot molt bé. Tot i que hem planificat i que ho tenim tot molt ben programat, hi ha una impossibilitat de temps. Aleshores, aquí és on ve els objectius. I quan jo parlo d'objectius, no em refereixo només a objectius a petit, no? De vull aconseguir acabar aquesta feina per tal dia, sinó objectius més a gran. És a dir, si jo tinc, ara m'ho estic inventant, 6 assignatures d'aquest semestre i quan estic posada me n'adono que el volum de feina requerit no me da la vida, potser he de començar a prioritzar i decidir què faig i què no faig, o per què aposto, on poso el foco i què deixo en un segon pla. És a dir, torno a insistir, ja sé que a tothom li agrada la vareta màgica i la fórmula màgica, no? Però al final estem sempre parlant de decisions i tries, no? Si jo veig que no puc arribar a tot i que m'he planificat en temps, he posat els recursos que necessitava, etc., pot haver un tema, recordeu-vos que abans deia que hi ha temes personals i hi ha temes de l'organització, del context on estic. Pot ser que hi hagi una alta demanda i, per tant, que jo, per més crec que sigui gestionar el meu temps, no arribi a allò. I, per tant, hauré de decidir a què me presento i a què no, què entrego i què no entrego. No sé si és una cosa, m'imagino que és una cosa que us heu anat trobant. Si no, també ho podeu dir, no, a mi sempre jo todo lo puedo entregar en data correcta i perfecta. És a dir, ja també és una sobredemanda a vegades i que per molt bons que siguem no arribem. Tenint en compte que hem de poder dormir, descansar i fer una mica de vida que ens doni energia, ja el que hi ha. No sé si t'he contestat massa la pregunta, Sí. Bueno, hi ha molts cops que a la universitat que et fan fer treballs en grup o en parella, llavors hi ha molts cops que no tothom treballa el mateix. Llavors et volia preguntar com es poden arribar a acords o negociar entre els que treballem en grup i saber arribar a un acord del temps que hi volem dedicar. Mira, justament has donat en el clau amb una de les coses més importants en temes de gestió del temps, que és la comunicació. Quan es fa un programa de gestió del temps, es parla d'eines tècniques, tot això que us he parlat jo, i es parla de com gestionar l'estrès a nivell emocional i es parla de com ens comuniquem, de saber demanar, de saber dir no. Això són temes de comunicació. Òbviament, amb el temps que disposem avui no hem pogut aprofundir, però el que sí que us vull dir és que és una de les clauses per gestionar bé el temps. Aleshores, aquí hauríem d'entrar en tot el que són tècniques o eines o maneres de comunicar-nos correctament, perquè justament la clau quan treballo amb equip és poder-me comunicar bé, saber delegar, saber coordinar, saber tenir converses per coordinar accions o coordinar feines. Llavors, no hi ha una resposta d'un minut aquí per contestar-te. Sí dir-te que justament ha estat un tema que és fonamental també amb el tema de gestió del temps, que és com jo em coordino, com em comunico. Abans jo us parlava de lladres del temps i us parlava del saber dir no, però el saber comunicar-me amb els altres, saber demanar, també és important. Saber delegar, a vegades hi ha gent que ho vol fer tot per por, per por a que no quedarà prou bé, que no sé què, i quan treballem en equip una de les coses que hem de saber fer, que és otro tema, que es parla en gestió del temps, és saber delegar, saber confiar que els altres faran. És a dir, que aquí obres un altre meló bastant important. Gràcies. Gràcies a tu. També tenia una altra pregunta. Digues. Hi ha molts estudiants que, sobretot en els últims cursos, que estem treballant i estudiant a la vegada. Llavors, és una miqueta com més difícil poder dedicar el temps necessari als altres. Però també crec que és molt important gestionar una mica les nostres emocions en el moment que no tenim tant de temps i que és en un període més prolongat de temps en el que tenim un d'aquests pics de feina, com tu dius. Volia preguntar algunes recomanacions per saber quina importància li hem de donar en els nostres moments d'esbarjo, els moments que ens ajuden a relaxar i mantenir una mica també aquestes emocions d'una manera saludable. Mira, per mi 100% important. És a dir, moltes vegades ens fa la sensació, el que us deia al principi, treballem més, no sé què, perquè tenim feina, tenim la feina de la feina, la feina de la universitat i no tinc temps per res.
Quan més equilibrats estiguem emocionalment, més energia, més benestar, més eficaços serem, millor sabrem fer. Aleshores, és important, quan programem, pensar en temps de poder estar amb la parella, amb els amics, de poder sortir, de poder fer esport. Òbviament, en una època d'alta demanda, en una setmana de molta feina, potser no podem anar tantes vegades o quedar tantes vegades com ens agradaria, però quan estem molt saturats o ens bloquegem, una bona manera de desbloquejar és sortir mitja horeta, ni que sigui a que ens doni l'aire, per entendre'ns. Sobre el tema d'això que deies, no? A nivell emocional, un altre concepte important quan es fa gestió del temps és dedicar una bona estona a parlar de l'estrès i de com gestionar, com reduir-lo una mica, no? Llavors, aquí hi ha molts exercicis d'atenció plena, de mindfulness, de respiració, que ens poden ajudar en un moment donat a centrar-nos, a calmar-nos. També, com dic jo, això el donaria per una altra xerrada. Però és una combinació entre estar molt atent en com m'estic sentint jo i si estic arribant a un punt d'ansietat, estrès, saturació, he de poder parar i o bé fer algun exercici d'aquests quan els tenim, o fer ioga, no? Abans el robot ens introduïa amb el ioga no sé què, doncs poder parar i fer una estona de ioga, o poder parar i anar a veure els amics o a qui sigui, no molt de temps, perquè això no és una pèrdua de temps, això ens carrega les piles, la bateria, i tot el que ens carregui la bateria ens fa més productius, no m'agrada aquesta paraula, però per entendre'ns. Vale? Vale, moltes gràcies. A tu, gràcies a tu. Això m'escolta? Sí. Sí. M'agradaria fer una pregunta al Joan, o sigui, no sé, m'agradaria saber si el problema neix per la pròpia organització de l'alumne o bé per la pressió que sotmet el professorat. O sigui, en el meu cas, jo estudio arquitectura i molts cops, o sigui, la feina que fem nosaltres és pensar un projecte i les hores de pensar el projecte potser és un 70% del temps dedicat en l'assignatura. Llavors, de fet, fa una setmana un professor de projectes ens va dir que hauríem de dedicar-hi 50 hores mínimes a la setmana a l'assignatura de projectes. Llavors, clar, és com la pressió que et sotmet el professorat i no sé si és ben bé aquest el problema o bé l'organització del propi alumne. Sí, efectivament, agraeixo molt la pregunta perquè aquest és un debat que tenim intern dintre de la pròpia escola, i per això, en aquest sentit, estem treballant en dues línies. Per una banda, en els efectes que té aquesta pressió sobre l'estudiantat i, per tant, estem organitzant aquests cursos sobre gestió del temps o estem treballant amb l'orientació psicològica, però també, i en línia del que comentes, sobretot que els estudiants, l'estudiantat tingueu certesa sobre els objectius de les assignatures. És a dir, i això implica donar al professorat eines per planificar bé les seves assignatures, per ser conscients del temps que s'ha de dedicar a l'elaboració d'un exercici. Òbviament, diguem-ne que sí que segons el pla d'estudis cada assignatura té uns crèdits d'impartició dintre de l'aula i uns crèdits de feina fora de l'aula. I més o menys la dimensió de la dedicació que heu de fer vosaltres en aquestes assignatures és la que estableix el pla d'estudis. Una altra cosa és que estigueu més motivats o motivades amb l'assignatura i li vulgueu dedicar més temps o creieu que heu d'equilibrar, compensar aquesta dedicació, però en la línia del que dius, aquí també hem de fer pedagogia dintre de l'equip docent i, per tant, intentar que ajustin els seus programes de les assignatures a uns objectius concrets i que siguin capaços de mesurar-los. És a dir, que per assolir aquell objectiu s'ha de fer aquesta activitat o aquest exercici i que es trigarà aproximadament aquest temps a realitzar-lo. I, per tant, també és una feina que estem treballant ara en coordinació amb els equips docents de les assignatures. No sé si t'he respost. Sí, perfecte, gràcies. També s'ha de ser conscient que és un procés que portarà temps. I aquest canvi d'hàbits i de mentalitats és molt difícil de canviar-ho d'un dia per l'altre, però estem treballant en això ara mateix. D'acord, moltes gràcies. No sé si teniu cap altra pregunta per la Sílvia,
també. Voleu fer algun altre comentari? Sí, No? jo el que crec que els alumnes som molt exigents amb nosaltres mateixos i ens posem una pressió a sobre que no podem assumir. I alhora doncs, això crea aquest dèficit d'organització del temps, perquè sempre pots fer les coses millor i sempre acabes de fer una cosa i dius, ostres, doncs podria haver fet una secció més, una planta més, i a l'hora d'estar pensant sempre així, doncs és també el problema. Totalment, però que sigueu exigents en la vostra feina no és dolent. Vull dir, al final, perquè exigiu que hi hagi una qualitat, no?, en els resultats de la feina que esteu fent. Una altra cosa és quina és la mida d'aquests resultats, no? És a dir, quantes làmines has de fer? Has de fer 20 làmines per explicar la idea? No? Sílvia, en aquest cas potser tu també pots... Sí, he tocat un tema clau que és l'autoexigència, no? I llavors, trobar l'equilibri amb el nivell d'exigència és complicat, no? Un professor meu sempre deia que la vida és un 7, no un 9 ni un 10, no? Que per estar bé, amb un 7 hem d'estar bé. Això no vol dir que en alguna cosa concreta no vulguem arribar al 9 o 10, no? Aquella cosa que ens interessa molt o que nosaltres tenim un talent especial, allò està bé. Però com a marc mental, com a metàfora, no? Pensar en moure'ns en un 7 és el que ens donarà l'equilibri per no entrar en temes de massa autoexigència, de massa ansietat o estrès. Això vol dir que hem d'intentar ser el millor possible, sí, però sempre hi ha una ratlla que marca un límit i si mai aquesta ratlla sempre la posem amunt, això, des de luego, és tot el contrari a el que seria el benestar emocional. No? Llavors, aquest baremo de la vida és un 7, un 7 està bé, ojo, no estic dient que en algun moment no puguem voler excel·lir, fer allò el millor que jo pugui, no? Però com a norma, amb totes les feines, amb totes les assignatures, amb tot el no sé què, és una mica, al final, som persones humanes amb bastantes limitacions, no? Llavors hem d'equilibrar, i equilibrar un 7 és bastant equilibrat. És bo, però no tant com per morir-nos aquí en l'intento. No sé si m'explico. Sí, perfecte, gràcies. Molt bé. Voleu fer algun altre comentari o pregunta? No? Doncs, si us sembla bé, tanquem aquí la sessió. Agraïm a la Berta Vidal i Hernández i a la Maria la seva participació en representació de l'estudiantat, a la Sílvia Martínez per la sessió a vosaltres. Tan útil que ha fet i ens veiem aviat. A reveure. Adéu, que vagi molt bé. Adéu. Des de la UPC hem escoltat grans consells i eines per poder canviar maneres de fer i organitzar-se, avançar per ser emocionalment més feliços en el pas per la universitat. És el nostre desig. Jo, Tibi, ho soc, vosaltres també ho sereu. Sí. I ara passem al testimoni a la Universitat Autònoma de Barcelona amb l'obra de teatre La dona del tercer segona, amb Aurea Márquez, on parlen de l'estigma de les malalties mentals. Seguiu connectats i moltes gràcies.